El Palau de les Arts ha celebrat avui una jornada de portes obertes, una gran oportunitat per a conèixer l'interior del monumental edifici de Calatrava i acostar-se a la música simfònica i també a l'òpera. Per un dia, el Palau de les Arts obre les portes al públic perquè admiri la grandiositat de l'interior. El motiu de la visita és conèixer les entranyes de la gran balena blanca de Calatrava, deixar-se sorprendre pel disseny avantguardista de la sala d'òpera de l'auditori. Causa molta impressió quan entres, és molt ample i t'ho imagines ple de gent i la veritat és que impressiona. Impressiona molt. Molt bonic, molt bonic. Xulíssim, tenia que fer-ho més voltes. Fenomenal, fenomenal. És magnífic. Els visitants han pogut veure de prop el vestuari de l'òpera Aida de Verdi o el vestit que Pedro Moreno va dissenyar per a la Carme de Bizet. Es el día en el que la gente puede acercarse al edificio, circular por el edificio, conocerlo, familiarizarse con él y luego además completado con algunas actividades artísticas. També disfrutar del talent dels alumnes del Centre de Perfeccionament forma part de la visita. Dos recitals que són només un avanç del concert d'esta nit de l'Orquestra de la Comunitat Valenciana dirigida pel seu nou director musical, James Gaffigan, el Rèquiem de Mozart i peces de Prokofiev, Copland i Stravinsky amb entrada gratuïta obrint la programació del Coliseum Valencià.